Un ajuntament ha enviat els Mossos a casa del meu client. Sabeu per què? Vol recuperar un terreny petit que diuen que és de l'Ajuntament i que resulta que el meu client fa com més de 70 anys que hi té una tanca i perquè ja li tenia el seu avi i aparca allà la seva autocaravana. I ara l'Ajuntament s'ha il·luminat i diu que allò és de l'Ajuntament i que no és d'aquest senyor. Doncs clar, el meu client té una tanca, té un candau, té una cadena. Intentar treure això per la via del fet no és correcte i l'Ajuntament ho sap. I per acollonir-lo han enviat els Mossos. I el mosso m'ha trucat a mi. Escolta'm, Geli, aquest tema, aquest conflicte d'interessos que hi ha, això és un tema civil. Nosaltres no hi podem fer res. Dic, ja ho sé, ja. Qui us ha enviat? I diu, no, ja saps què passa amb els Mossos. Ens truquen per qualsevol cosa i hem d'anar. Llavors no feu servir els Mossos per això, que estan per altres coses. Prou feina tenen, pobra gent, com per anar a solucionar temes civils. Llavors, evidentment, els Mossos no li han fet ni cas al regidor ni a l'Ajuntament i, de fet, jo li he recomanat al meu client que els convidés a un cafè perquè almenys es recuperin de la broma, no? D'haver d'anar a casa d'un a veure què passa i resulta que és un tema civil. En fi, avui ha sigut el més destacat del dia i ja veieu que, com a advocat, t'has d'enfrontar a tot i fins i tot a ajuntaments, i que de vegades els Mossos estan de la teva part.